Hola, molt bona vesprada. Un dia més amb tots vostès ací a Telesafor per a omplir el temps del magazín. Ho fem des de l'hotel Bairena, ací a la platja de Gandia. No ens cansem de repetir que aquest és un espai perfecte per a passar les vacances en primera línia de la platja. Per això nosaltres cada setmana ens acostem ací per a gravar les entrevistes que els oferim. I avui anem a parlar d'una figura molt important en la nostra història. Concretament anem a parlar del pare Miret. És religiós, poeta, patriota, i parlem d'ell perquè hi ha uns premis que porten el seu nom, que perquè no podia ser d'altra manera, ixen des de Beniopa. El pare Miret, fill d'una família de Beniopa, va ser assassinat durant la Guerra Civil pel fet de ser religiós. Parlem d'aquesta figura des del món de les lletres, un premi de poesia. El guanyador o guanyadora d'aquesta convocatòria es donarà a conèixer el pròxim dia 19. Anem a parlar d'aquesta iniciativa que ve des de Saforíssims i des de les festers de la Mare de Déu des de Desemparats de Beniopa. Ja estem preparats ací a l'hotel Bairena de la platja de Gandia per a parlar d'aquest premi de poesia Pare Miret, que els comentava fa uns moments. Aquest és el guardó que s'emportarà la persona a la qual se li lliurarà el pròxim dia 19, la persona guanyadora d'aquest premi, que ja s'ha donat a conèixer. Ell és Joan Manuel Matoses, és el veí de Gandia que s'emporta aquest premi, que no tindrà a les seues mans fins al pròxim dia 19. Un premi, una escultura, obra de Josep Basset, amb el qual parlarem també després, junt amb Isabel Canet, que és membre de Saforíssims i també organitzadora d'aquesta convocatòria poètica. Però primer anem a parlar amb també una de les organitzadores i també membre de Saforíssims, com és Rosa Sabater. Rosa, molt bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada, gràcies. Parlem del premi de poesia Pare Miret, que acaba de nàixer, com aquell que diu. Comenta'ns en quin objectiu, perquè estem parlant d'un premi de poesia molt relacionat, a través d'aquest nom del Pare Miret, amb la barriada de Beniopa. Sí, el poble. El poble, perdona. No, és que el poble sentiment amb identitat pròpia. Sí, és veritat. Sí. Pues dir-vos que el premi és el primer, clar, sí. El primer certamen. Esperem que complisca molts anys. Va néixer gràcies a... Nosaltres hem participat molt activament, però la idea va sorgir d'un xicot de Beniopa que col·labora molt en les festes, pràcticament ho porta tot ell, és molt actiu, que li diuen Juan París, i se li va ocorrir una idea esplèndida, que era incorporar el món de la literatura en les festes. La idea va ser esplèndida. L'any passat em va demanar a mi que fera un recital poètic, el vaig fer, i enguany em va dir, altra vegada fas un recital? Dic, no, altra vegada jo crec que no, perquè jo ja he presentat el llibre i ja jo trobo que no. Diu, i si farem? I a partir d'ahir, tota pressa, tot va sorgir tot, ideal, ens ja vam embarcar a la gent i no hem parat. Però jo suposo, Rosa, com a una de les persones que eres referent en el món de les lletres, de la poesia, en el nostre territori, encantat de la vida que aparega una nova convocatòria amb la poesia com a excusa i lligada a part de la història. Sempre és positiu, no?, que vagi augmentant el nombre de convocatòries literàries. Home, clar, jo crec que sí. Que t'he de dir que el premi, a banda d'aquesta escultura de Basset, que ara l'explicarà ell, que és preciosa, a banda també un poema de 250 euros, que això no t'ho perdis. Amb dotació econòmica, 250 euros. Sí, 250 euros. I clar, veuràs publicat la seva obra, en aquest cas, en el llibre de les festes. En el llibre de les festes. I estàvem parlant amb la presidenta de la Societat Literària Saforíssim. Estava plantejant-se la possibilitat de crear un petit llibre des de l'editorial Edicions 96 per a llançar-lo un poc més enllà del llibre de festes. Això possiblement es farà el proper any. D'això, si va tot endavant, en parlarem. Jo espero que sí, per favor. Jo espero que sí. Una qüestió, perquè és el dia 19, ho hem dit, ja per acabar amb tu, Rosa. El dia 19, ho teniu ja tot preparat. A on, com serà? Ho teniu ja tot tancat, l'acte, com serà? A on? El farem en la plaça de la presó, que també té la seva història. Segurament presentarà l'acte Isabel Canet i Ferran García Oliver.
i després recitaran poesia membres de Saforíssims i que no són de Saforíssims. He enviat un correu a tots els que vulguin llegir poesia aquest dia. Perfecte. Després tancarà l'acte Carles Pastor i res. I al final també ens han convidat a un, entre cometes, un tentempié, un picoteo per allí, n'hi ha algo que menjar. Vamos, que està la festa ben, sí, més que completa. Sí, jo crec que sí, sí, sí. I tota base de lluitar i d'esforç, perquè la cultura sempre plorant per ahir i demanant ajuda de tots els costats. Però bueno, la cultura sempre però està viva gràcies a gent, sí, com vosaltres. Uf. I que feu partícips a tota, sí, la ciutadania, perquè que quede ben clar, cal. És un espai completament obert. Sí. Pot anar que vulgui. És un espai completament obert. I hem de lluitar perquè la cultura i la literatura, la poesia, arribi al poble, que és del poble. Perfecte. Jo crec que és del poble i el poble ha d'estar ahí també. Mm. Molt bé. Rosa Sabater, com a membre organitzadora d'aquests premis, gràcies per estar amb nosaltres i seguim parlant perquè has vingut acompanyada, com dèiem, sí, per Isabel Canet i Josep Bassé, per a continuar parlant d'aquesta convocatòria poètica amb el nom del Pare Miret, que ens arriba des d'aquest àmbit, des de la localitat de Beniopa. De seguida parlem amb Isabel Canet i Josep Basset sobre aquests premis, la primera edició dels Premis de Poesia Pare Miret. Però abans parlem amb Josep Basset, que és l'escultor Pare de la Criatura d'aquesta obra, que serà el trofeu, el premi que es lliurarà el pròxim dia 19, perquè abans de parlar amb ell, Isabel Canet, volem, Josep, que ens expliques què representa aquesta escultura. Bé, però conforme veu, així ara, o sigui, l'escultura representa una ploma que escriu sobre paper en blanc. Aquesta ploma, en la unió d'un braç irregular que el travessa, forma una creu que ha estat trencada per la lluita de les ideologies. Sobre el braç, el mateix braç, descansa una M invertida, ens mirem així, una M, que fa referència al Pare Miret. Perfecte. Aquesta és l'explicació que es dona Josep Basset, autor d'aquesta obra, escultura, que serà el premi, tot un luxe per al guanyador. Seguim parlant amb Josep Basset i amb Isabel Canet. Continuem parlant d'aquesta primera edició del Premi de Poesia Pare Miret, que ha involucrat a l'associació, a la societat literària Saforíssims i al col·lectiu de festers de la Mare de Déu dels Desemparats de Beniopa. I ja sabem, de Beniopa, perquè estem parlant del Pare Miret, una figura que ja és històrica, tot un referent en la lluita per les llibertats i per la igualtat i en la defensa dels nostres trets d'identitat. Anem a parlar d'aquesta qüestió, us ho comentava, amb dues persones que també estan involucrades en aquesta nova aventura poètica. Ens acompanyen, hem parlat amb Rosa Sabater, però ara ens acompanyen Isabel Canet, també organitzadora. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també ha vingut acompanyada per el Pare de la Criatura d'aquest trofeu, Josep Basset. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, comenteu-me, la gent dirà, suposa que molta gent coneix la figura del Pare Miret. Jo deia al principi del programa, estem parlant d'un poeta religiós, patriota, que va ser assassinat en la Guerra Civil pel fet de ser sacerdot. És fill d'una família de Beniopa. Teniu molt clar, quan va sorgir aquesta iniciativa que es comentava Rosa, que havia de dur, este nom era perfecte? Sí, perquè el Pare Miret és el principal referent poètic que tenim ara mateix a Beniopa entre els poetes no vius. El Pare Miret és un poeta que va morir precoçment, perquè va morir als 35 anys. Mm. Ell va néixer en 1901 i va morir l'any 36. Aleshores, no va tindre apenes temps de desenvolupar la seva obra, però en aquest espai de temps li va donar suficient com per a guanyar en aquell moment la Viola d'Or i l'Englantina d'Or dels Jocs Florals de València. I va començar a publicar junt amb poetes com Xavier Casp o Martí Domínguez. Vull dir, és una persona que en poc temps va arribar molt, molt lluny i si haguera pogut continuar, haguera sigut segurament un dels poetes valencians més coneguts. Aleshores, tindre la sort que sigui un poeta de Beniopa fa que en el poble li tinguem una estima i sobretot la gent que ens dediquem a la literatura una voluntat de reivindicar-lo per a que sigui més conegut. Mm. Ja en els anys 80 es va publicar la seva obra completa, Esclats primerencs, que la va publicar el CEIC, però es va exhaurir de seguida i des d'aleshores com que un poc el Pare Miret ha deixat de sonar, però pensem que sobretot des de Beniopa i també Gandia, perquè al cap i a la fi ara estem a Gandia, és una figura que hem de donar a conèixer. I a banda, pensem
que el pare Miret és també el reflex d'allò que no ha pogut ser i que Beniop és un poble que en aquest moment sí que vol ser. Uh-huh. M'explique. Beniopa és un poble que durant molt de temps ha sigut considerat com un barri, o encara molta gent el considera com un barri perifèric de Gandia. De fet, a mi el subconscient m'ha traicionat al principi del programa, la barria de Beniopa, oblidant-me d'aquesta realitat. Efectivament. Però Beniopa és un poble que en els últims anys crec que cada vegada més està construint una xarxa de relacions interior i està consolidant una estructura social que com que s'havia perdut. Molta gent de Gandia torna a Beniopa, han tornat fills de Beniopa, nets de Beniopa, sí. I ara, per exemple, estem fent actes socials, actes culturals i estan tenint molt bona acceptació. I tota aquesta vida cultural que no s'ha fet en molts anys, creiem que és el moment de recuperar-ho. Més també perquè tenim pendent la construcció d'un centre social, que ens donarà també l'oportunitat de tindre un espai físic per a fer aquesta mena d'actes. Per tant, pensem que Beniopa ara sí que vol ser i sí que pot ser. I el premi aquest pensem que contribuirà a tot aquest procés de fer créixer Beniopa a ser més que un barri de Gandia, un poble amb caràcter propi. I hem donat el nom perquè el fet que estiguera ja inclòs aquest premi, aquesta poesia en el llibre de festes de Beniopa, com que ha accelerat un poc el fer públic el nom, tot i que no serà fins al pròxim dia de neu quan es lliurarà aquest trofeu. Joan Manuel Matoses, per què ha sigut ell el guanyador? Jo no he estat entre el jurat. Bueno, el jurat, hem de dir, Josep Piera, Vicent Olaso, Rosa Sabater i com a secretària Maria Josep Escrivà. Ells van estar, s'han rebut més de 30 obres, unes 36 obres, i no ha sigut fàcil perquè el nivell en general de les obres era bastant bo, de manera que la deliberació va costar. Hi havia poemes molt bonics dedicats a Beniopa i això era molt golós, de començar el premi en un poema dedicat a Beniopa. Al final vam pensar que això també podria fer pensar a la gent que aquesta era la manera de guanyar, no? Cantar sobre Beniopa, i podia crear precedents per a futures edicions del premi. De manera que al final es va triar un poema que parla senzillament de l'amor a la terra, a la vida, a la dona. I vam pensar que tenia un caràcter universal i al final els poetes allí presents es van decantar per Joan Manuel Matoses i pensem que serà un poema molt bonic quan es faci públic, a la gent li agradarà. No sé si Joan Manuel Matoses té, des de tot el meu desconeixement, té alguna experiència en la poesia? Teniu algunes referències? Jo personalment no, jo no el conec. I no sé si crec que tampoc entre els autors, alguns sí que el coneixin, altres no. Sí, és una descoberta, em sembla fantàstic que en la primera edició del premi s'hagi descobert un poeta, però he de dir que reconec la meva ignorància en aquest sentit. A més, les convocatòries poètiques moltes vegades, la gent, per animar a la gent a escriure sense por, com que el que és novel·la, no? Sembla que és més fàcil, és que escriure poesia ja són paraules majors i la gent es frena moltes vegades, no? A l'hora de descriure. Tot el seu nivell de complexitat, jo tampoc m'atrevisc, per exemple, en la poesia. A mi em sembla que això és com una cosa que naix dins de la persona. Quan eres escritor, naix dins de tu una veu. A vegades el trobes més còmode expressant en prosa i a vegades el que naix és la poesia, i per a una persona així resulta molt fàcil fer poesia. Però, i en canvi, la novel·la potser no se sentiria còmode. Jo ahir no m'atrevisc a dir res. Ja, són ambients completament diferents, complementaris. Sí, cadascú. Ara la poesia requereix un virtuosisme tècnic també molt, molt particular. Té un nivell de complexitat important, per tant, té el seu mèrit, té un gran mèrit. Evidentment. Sí. Basset, formes part d'aquesta primera edició dels Premis de Poesia Pare Miret. Suposo que en el moment que se te va plantejar o vas tenir l'oportunitat, no vas dubtar, no? No, jo no dubte mai. A més, quan tenia que contribuir o fer recolzar a la cultura, sempre estic allà. I comenta'ns, perquè estem mostrant així l'obra teua, que es lliurarà este pròxim dia de neu. Comenta'ns el disseny, el que volies transmetre i el que representa aquesta obra, que deixem ací damunt de la taula. Bé, quan em vam proposar ahir de fer l'escultura en honor al pare Miret, jo coneixia ja el rector, la seva vida, per un nebot meu que era actor en Pluja Teatre i ja fa molts anys va fer un recital de la poesia en la església de Beniopa. Jo no coneixia, no havia sentit mai parlar del pare Miret, i ell em va parlar molt bé de la seva poesia, que feia una poesia d'arrel nostra, i
damunt d'això, quan que era pel mes de maig, quan de maig, quan me ho van proposar, va coincidir en la edició del llibre este de l'antologia de l'escriptor de Safor Valldigna per la editorial Lletra Impresa, on allí venia un apartat, que en el primer llibre que el portava el Josep Piera, venia un apartat que parlava del pare Miret. I sobre ahí vaig deduir que pues, la simbologia de tot el que representa l'escultura. A més, la poesia, com que és un material, per dir-ho d'alguna manera, que és perfecte, no?, per a traduir-ho al món de l'escultura. De l'art, de l'escultura. Sí, sí. Bé, jo crec que tant la poesia com l'escultura o la pintura o tota mena d'art és enigmàtic, és espiritual i per això mateix, o sigui, en aquest moment més encara, però este home reunia la espiritualitat de la religió més la espiritualitat del seu fer literari. Isabel, m'has comentat quantes obres heu rebut en aquesta primera edició? Crec que són 36. I han sigut diferents àmbits territorials? O... Sí, la majoria són de la comarca, però també hi ha algunes que s'ho venen del Principat i d'altres indrets valencians també. O sigui, s'ha escampat. Hem tingut poc temps, però ha corregut. Vull, gràcies que tenim les xarxes socials. Sí. Ha corregut bastant, sí. I suposa que en aquest cas els festers de la Mare dels Desaparats s'hauran encarregat bona cosa d'ajudar a aquesta difusió de... Sí, han fet molta feina, Joan París també ha treballat molt, fent cartells, dient-ho pel poble, sí, la veritat és que estem contents de les col·laboracions que hem tingut. Tampoc vull deixar de dir que hem comptat amb col·laboracions importants per a poder tindre la festa, per a poder tirar la festa endavant, com són les de les empreses Car Fuster, Tecnigraf, alguna més? Sí, empresa Dulce Sol també participa. Dulce Sol, que explica-ho sí. Tu. Bé, o sigui, no sé si tu ho saps, o sigui, que habitualment la matèria prima en què treballa és tot material de rebuig, de xatarres o ferralles o restes de ferros industrials. I en aquest cas... Reciclatge. En aquest cas, o sigui, tot el material es té així de l'empresa Dulce Sol, cosa que vull agrair sobretot a Rafa Juan, que m'uneix per la proximitat d'una amistat sana, que també a conseqüència d'una exposició que vaig fer ja l'any 2004 era que ell va conèixer la meva vessant en l'art reciclatge i va carregar un camió de xatarra i vam fer una exposició en la Colla Ales que es deia Identitats Amortitzades. I era tot material d'ell, que ell tenia la idea de fer, volia fer un museu allí de tota l'obra, però al final no es va fer. I què més? Aquesta és la història d'ell. I ens hem deixat plàstics peris, que en justícia ha deixat també. És necessària la implicació de moltes entitats, organismes... Per tirar endavant el premi. Perdó. I l'Ajuntament de Gandia, que és molt important la col·laboració de l'Ajuntament, perquè gràcies a ells podem tindre a Carles Pastor, que presentarà el seu disc Andròmina el dia d'Enna o el dia de la festa. Farem recital de saforíssims més actuació de Carles Pastor. I aquí no, la Peque Rosa s'ho ha comentat, l'hora de l'acte. Crec que és a les 8:30. A les 8:30, perquè la gent pugui acostar-se. Vindre a la plaça, és una hora que ja el sol està més baix i ja podem ir al carrer i passar-ho bé en la festa. Perfecte. Comentem, estem parlant del pare Miret, que és un referent poètic, tu ho has explicat al principi. Clar, i també és un referent de tot un exemple del triomf de la força de la paraula front a aquesta repressió, perquè va ser assassinat en la Guerra Civil, però avui en dia estem parlant d'ell i de la seva poesia. Sí, perquè la paraula no mor mai. A ell, el van matar d'ell, van matar la seva capacitat de tirar endavant, però la seva paraula ha quedat. La seva paraula era una paraula d'amor, era una paraula d'amor a Viniopa, a Marxuquera, a tot el que significa València, era un poeta molt de la terra, i això a ell li venia sobretot de la influència de Verdaguer, perquè ell va estudiar en el seminari de Vic, allí va entrar en contacte amb els poetes com Maragall, tots els poetes catalans, i a ell li va impressionar moltíssim el Canigó i Verdaguer, i d'ell
va despertar és que aquest amor a la terra podia convertir-lo en poesia, en paraules. I crec que això és el que ha perdurat avui dia, que ens maten a vegades per dir coses que alguns no semblen tolerar, però que la nostra veu mai morirà. Crec que és el gran missatge del pare Miret. Mm. La idea és, suposa, continuar, no? Donar-li continuïtat a aquesta, sí. a aquesta convocatòria que acaba de nàixer. Sí. Això ho teniu claríssim. Ho tenim molt clar, si no, no ens haurem posat a la feina, perquè fer un premi per a convocar una vegada i prou no té sentit. Mm. Pensem que així el que és important és que després d'aquesta primera convocatòria es doni compte la gent, sobretot patrocinadors també, de la importància de col·laborar amb el premi, que fer un premi és una iniciativa única en Beniopa, no havia passat abans, que a més això mourà molt la societat, de que donarà el que havia comentat jo abans, donarà la visió del lloc que Beniopa pot ser un espai literari, un espai literaturitzable, i això dona un prestigi al poble, i em sembla que si tenim aquest suport d'altres patrocinadors, també de l'Ajuntament, nosaltres, els Festres de la Mare de Déu i també Saforíssims, estem implicats, o sigui que... Mm. Has comentat que és la primera iniciativa poètica que sorgís des de Beniopa, has comentat? Iniciativa en el sentit de premi. De premi, sí, sí, en aquest format. S'han fet lectures de poema, l'any passat en van fer una. Actes culturals se n'han fet, però és la primera vegada que a Beniopa es convoca un premi. Raó de més, no?, per a donar-li suport a aquesta... Per això. Volem animar molt a la gent a que entenguin la importància del que estem fent i que s'unisquen, perquè la poesia, com ha dit Maria Rosa, la poesia és per al poble, per a la gent. Volem traure al carrer, la lectura la farem al carrer i donem participació a qualsevol persona que col·labore, a que participi, que es presenti el premi. Per tant, és una cosa que fem per a tots, per a gaudir-la tots junts, i pensem que té molt de sentit. Per tant, tant de bo podem continuar. Tal vegada, en un futur, estem parlant, se'n recordeu els inicis que donaven sí. 250 euros i estàvem parlant de... Ui, jo m'ho apunte, ojalà. Seria perfecte. Jo sí. No sé, parlant de Beniopa i d'esta figura del pare Miret, suposa que gent que l'ha conegut directament o que ha compartit espai o ha tingut algun tipus de relació actualment que encara està viva aquesta persona o familiars d'algun tipus? Jo sabeu, la veritat és que ell va morir l'any 36. Un poc massa apurat. És gent molt major, si li preguntes, sí que hi haurà. El que passa que com ell també havia estat estudiant a Vic des de molt jove, els anys de l'adolescència ja es va passar a Vic, aleshores sols la gent que el va conèixer de molt menut pot tindre una memòria clara d'ell i contar-te alguna anècdota. És gent molt major, jo no dic que no, però en aquest moment no sé dir-te ningú. Mm-hmm. Bueno, està tot preparat, no?, per al dia de neu. Sí, ho tenim. Bueno, volem pensar que ho tenim preparat. ja no hi ha volta enrere, només queden no. Pràcticament una setmana per a aquest dia de neu. Molt bé, Isabel Canet i Joan Passet, moltes gràcies per acompanyar-nos i, si voleu, per tancar, convidar la gent i per què recolzar aquests premis, estar el dia de neu i per què no oblidar aquesta primera edició dels premis. A veure. Per què convidar a la gent? Perquè és la primera vegada que es fa, perquè ho fem per a la gent i perquè el que he comentat abans. Perquè volem que Beniopa siga més. Hem iniciat amb bona voluntat un camí de fer créixer el poble també des del punt de vista social i cultural, per tant ens beneficiarà a tots perquè això millora la qualitat de vida dins del poble. Per tant, pensem des de la bona voluntat que això va ser molt positiu. I quina era la primera pregunta? El per què no oblidar i recolzar aquesta iniciativa en format de concurs. Perquè eixim tots guanyant, perquè el premi, guanyar el premi encara és el que menys importa, el que sí que té sentit és participar, treure la policia al carrer, que tots estiguin implicats. Bueno, també vull dir que el gran mèrit de guanyar l'escultura de Josep Llisset ha de fer molt de goig per a que la gent vinga, perquè està molt ben valorat i no vaig a dir-ho. Però anem a veure, això és molt més que els 250 euros del premi. Està present, ell dirà que no, però estem parlant de Josep Asset, sí. Aquelles persones que coneixen un poc tota l'activitat cultural de la nostra comarca i de més enllà del territori comarcal, sabem de què estem parlant. Exactament, la gent que aprecia l'art sap el que és tindre un vaset en casa i fer-ho d'aquesta manera tan festiva i tan lúdica, doncs està molt bé. Que vinguin, que també és un plaer tindre a Carles Pastor al carrer i volem fer concerts a Beniopa, perquè la poesia s'ha d'escriure però també s'ha de cantar i pensem que serà una festa bonica
i que tant de bo vinguin, perquè per a tindre continuïtat serà essencial que vinga la gent i que el premi tinga un èxit. Perfecte. El que hem dit, Josep Asset, Isabel Cané, moltes gràcies, enhorabona i sobretot gràcies per vindre, però també gràcies per aquestes iniciatives per el món de les lletres, de la lletra valenciana, de la poesia en valencià i perquè tot això arriba a la gent a estar interessada, a informar-se, a escriure i a interessar-se per la poesia. Sobretot volem que la gent s'anime a escriure, és important que la gent escriga, llisga, que es divulgui la cultura i que fem poble, i que fem poble. Jo crec que això és com el llaurador, sembrar sí, per després collir. Perfecte, ahí estem. És que demanem aquestes llavoretes per anar sembrant. Moltes gràcies, fins una pròxima. Gràcies. I nosaltres seguim en el temps del magazín perquè en els últims dies, ja si s'acompanyen dia rere dia, ja saben que estem fent una ullada sobre l'escenari del festival Escena Gandia, per a mostrar-los alguns videoclips d'alguns dels artistes de caràcter internacional que ja faran l'escenari així en la platja de Gandia durant juliol i agost del festival Escena Gandia. Així és que fem ara aquesta ullada musical. I amb el ritme de la música hem posat el punt i final temps del magazín així a Telesafor. Moltíssimes gràcies un dia més per la seva companyia, per la seva atenció i recorden que el pròxim dia 19 es lliura aquest premi que és obra de l'escultor Josep Asset amb motiu de la primera edició dels Premis de Poesia Pare Miret que naixen des del poble de Beniopa. Aquest ha sigut el contingut d'avui. Demà més així a Telesafor en el temps de magazín. A la mateixa hora, fins aleshores, que ho passen bé.